Després de 84 dies al mar, es preveu que el Xeminer Pujolar creui aquest vespre la línia d'arribada de la Barcelona World Race. Temps gris a la capital catalana, gens d'acord amb la brillant regata de Bernard Stamm i Jean Lecamp. Lluitant pels llocs capdavanters des de la sortida el 31 de desembre, el duo helvètic francès va col·locar-se líder el 16 de gener, després de la retirada de l'Hugo Boss. A l'oceà Índic, el Xeminer Pujolar va distanciar-se 200 milles nàutiques del Neutrògena, que finalment va haver de realitzar una aturada tècnica a Nova Zelanda. Des d'aquell moment, els líders han mantingut un avantatge de 1.000 milles nàutiques i ningú els ha pogut atrapar. Els seus contrincants comparteixen la mateixa opinió. They have a good boat and these are two very big sailors and they are demonstrating that all the experience, I think they deserve this. For me, they are the best of the fleet. Un gran recorregut, impecable, una gran gesta. Molt contents i molt satisfets per ells, tant pel Jean com pel Bernard. Però admiratif, hein, ils ont bien géré la course, ils ont parti tranquille, ils ont accéléré quand il fallait. Et ouais, ils ont pas trop eu de soucis. Ils ont bien géré l'histoire, quoi. J'en attendais pas, moi. Have you seen the difference between where we are and where they are? They've been in a completely different universe from us since the start. Yeah, I congratulate Jean and Bernard on their effort, but you know, they've had a spectacular race. Aquesta victòria en la tercera edició de la Barcelona World Race es deu a la combinació d'un veler ben preparat i dos veterans amb una enorme experiència en navegació oceànica. Bernard Stamm compta amb dues victòries en voltes al món en solitari amb escales, un trofeu Jules Verne i tres participacions a la Vendée Globe. De la seva banda, Jean Lecamp és una altra llegenda de la Vendée Globe, competició en què va quedar segon l'any 2005. El francès ha guanyat tres regates en solitari de la classe Figaro i compta també amb una victòria a la Transat AG2R. En la seva primera regata plegats, els dos skippers més experimentats de la flota han marcat la diferència. En segona i tercera posició s'espera que el Neutrògena i el GAES Centros Auditivos creuin l'estret de Gibraltar el 27 i el 29 de març, respectivament. La lluita per la quarta posició continua en ple Atlàntic Nord. El One Planet One Ocean en Farmaton i el We Are Water es troben a la latitud de Sierra Leone. Encara en l'hemisferi sud, el Renault Captur i l'Spirit of Hungary haurien de creuar l'Equador el 21 i el 31 de març.